En pàdel, la menorquina Gemma Triay ha estat seleccionada per participar amb Espanya al Campionat del Món del Paraguai. La palista de Lleó ha estat citada a finals de setembre a Madrid per assistir a la primera concentració de la selecció. Triay, que forma parella amb la catalana Lucía Sainz, ocupa el segon lloc del rànquing mundial del World Padel Tour. El Mundial es disputarà del 29 d'octubre al 4 de novembre.